Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. Un ple extraordinari va donar el vistiplau als tributs, taxes i preus públics que s'aplicaran a la nostra ciutat l'any 2017. Aquesta aprovació inicial es va fer amb 12 vots a favor, els de l'equip de govern, és a dir, el Partit dels Socialistes i Convergència, 11 abstencions de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Més i la CUP, i els vots en contra de Ciutadans i el Partit Popular. Va ser un ple amb alguns elements inèdits. Per exemple, mai abans un equip de govern havia hagut de retirar la seva proposta en la fase de comissió informativa. Davant la manca de prou suports, va haver de pactar un nou text amb alguns dels grups de l'oposició. I, a més, també es va donar la circumstància que cap altre grup municipal hi va presentar cap esmena, cosa insòlita en un debat d'ordenances al consistori terrassenc. Avui valorarem aquestes ordenances i ho farem amb els nostres convidats. A la meva dreta m'acompanyen el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. El senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana Més, benvingut. Hola, bona tarda. El senyor Javier González, de Ciutadans, benvingut. Hola. El senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular, benvingut. Gràcies. I a la meva esquerra, el senyor Xavi Matilla, de Terrassa en Comú. Hola. Benvingut. Senyor Miquel Samper, de Convergència, ara PDeCAT. Correcte, correcte. Benvingut. I senyora Maria Sirvent, de la CUP, també benvinguda. Sempre es fa una mica feixuc això de sintetitzar un debat d'ordenances, perquè hi ha molts elements, però intentarem resumir les línies bàsiques. En termes genèrics, la majoria de taxes queden congelades, principalment les vinculades als serveis públics bàsics, mentre que a la resta se'ls aplicarà un increment lineal d'un 0,5%. L'IBI també queda congelat fins que es faci la revisió cadastral, però també hi ha un cas especial, que és el dels IBIs VIP, després en parlarem, del 10% de les finques, diguem, amb més valor. No s'apuja l'impost de vehicles, perquè ja està en el seu màxim legal, i la taxa que patirà un increment més alt serà la de residus, que s'apujarà un 5%. Aquest augment és conseqüència de la pujada del cànon per tona de residu imposada per la Generalitat i dels majors costos del transport de deixalles degut al tancament de l'abocador de Collcardús. També s'incrementen les bonificacions. Serien les línies mestres d'aquestes ordenances de cara al 2017. Senyor Vega, expliqui'ns una mica a què responen totes aquestes línies generals que hem dit, a quina filosofia responen. Bé, jo crec que bàsicament responen a dos principis, no? El tema de la progressivitat fiscal, penso que és un moment difícil i per tant la solidaritat és important, l'hem de seguir doncs aquelles persones que tenen més i que poden més, que facin un esforç complementari en un moment de dificultats, i responen també a un principi de justícia social. I per això jo penso que històricament i actualment doncs les ordenances de Terrassa sempre tenen un ventall de bonificacions molt important perquè tota aquella gent que utilitza moltes vegades serveis bàsics tingui també un ajut. Aquest, jo penso que són els principis bàsics que determinen doncs, aquestes ordenances. I ja dic que és un plantejament, no és nou, aquest any s'avança en aquest sentit i, de fet, algunes de les coses que tu apuntaves jo penso que demostren, no?, ampliar les bonificacions, un acord inclús el canvi de referent, però ampliant sempre, no perjudicant, i el fet també de que l'IBI, per exemple, l'IBI residencial, que és el que la llei permet, perquè moltes vegades l'administració local és la que executa els impostos, però la regulació jurídica dels impostos no la té el món local, sinó que regulen des de l'Estat. Però dins del que permet un impost com l'IBI, que és potser el més important, no només en volum, sinó també en afectació de ciutadans, doncs es congela el residencial per aquell 10% de sectors econòmics, que anomenem col·loquialment VIPs, són els que tenen un increment del 5% i que són, evidentment, aquelles empreses de 7 sectors econòmics que són les que tenen una facturació ja important, que tenen uns valors catastrals al 10% més alt de cada sector. Senyor Matilla, vostè va dir en el ple, diu, gràcies a les propostes presentades per Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i la CUP, la proposta inicial del bipartit, que era força neutra i lineal, ha guanyat progressivitat fiscal. Per què? Quines són les seves aportacions? Què ha canviat? Sí, aquesta discussió que hem tingut en el ple, és evident que no és una qüestió de medalles, però sí de poder explicar
com ha estat aquest procés que, no, que tu, Enric, identificaves com a intens i insòlit en alguns capítols. No? La sensació que hem tingut nosaltres amb aquest procés és que amb unes ordenances que han quedat de la manera que tu les explicaves, que tenien un punt inicial sensiblement o significativament diferent. La percepció que vam tenir nosaltres, és cert que el conjunt d'ordenances fiscals que ja existeixen a la ciutat tenen criteri de progressivitat, tenen, entenem, criteri de bonificacions, però també és cert que el que discutíem en aquests moments no era el conjunt d'ordenances heredades, era la proposta específica que l'equip de govern feia. Nosaltres vam tenir la sensació, amb la primera proposta que ens va presentar l'equip de govern, que era una proposta tremolosa o sense caràcter propi, no? Una mica a l'espera d'acabar de ser configurada amb un procés de negociació. Això ens sobta i creiem que segurament no hauria de ser així. Vam posar de relleu que també és veritat que no es va presentar públicament aquesta proposta, les comissions són públiques i evidentment la premsa té accés, però creiem que, home, les ordenances fiscals, doncs, si tu estàs molt convençut dels criteris polítics que hi has aplicat, el normal és que tinguis ganes d'explicar-les com a inici, diguéssim, d'un procés posterior de negociació. No vam tenir aquesta sensació. La proposta, de fet, creiem que tenia un caràcter polític molt més lineal, d'una pujada del 0,5 a tot, i nosaltres el que vam intentar és fer un esforç de detectar en quins capítols, en quins aspectes podríem precisament incorporar aquests criteris que ara comentàveu, no? Quines taxes o preus es podien mantenir, i de fet aquesta va ser una proposta de traç en comú, i en quins altres es podia pujar. La proposta sobre els IBIs del 10% de l'or cadastral més alt, doncs, també va ser una proposta de traç en comú. Llavors això cert, pot ser que quantitativament no siguin grans diferències, però creiem que ideològicament sí que ens posiciona, no? I al final també la sensació és que el balanç que podem fer després de les ordenances és que els diferents grups han quedat posicionats amb una lògica ideològica respecte a com veiem aquestes ordenances. No? Nosaltres creiem que vam contribuir a aportar aquests criteris de progressivitat, d'augment de bonificacions, de detectar preus que s'havien de mantenir, i bueno, això és el que ens va permetre, diguéssim, abstenir-nos i, en definitiva, fer una certa valoració positiva de la proposta que hi havia sobre la taula. Senyor Isaac Albert, li trasllado la mateixa pregunta. Vostè va dir, aquestes ordenances, gràcies a les aportacions que hi han fet els partits de l'oposició d'esquerres, són menys continuistes i més equitatives. Sí, jo crec que el debat a l'hora de poder prendre una posició política pública és que el puguis explicar. I sí que a vegades en política tot és explicable, no? Però nosaltres, i així també ho vam explicar en el ple, havíem de donar resposta a les responsabilitats que tenim. I creiem que tenim dues responsabilitats bàsiques des de l'oposició. Una és fiscalitzar a l'equip de govern. Nosaltres, perquè els ciutadans ho han volgut així, o perquè els pactes de govern ens han dut al lloc on ens han dut, tenim la necessitat de construir alternativa. I crec que això, ho parlàvem en el ple, l'equip de govern a vegades se sent excessivament pressionat o se sent excessivament incomprès, però creiem que la nostra obligació és generar aquesta alternativa política. Això és la democràcia i això ens toca fer. Per contra, també tenim una part de responsabilitat, o sigui, la ciutat funciona millor, l'equip de govern pot tenir més eines per dirigir la ciutat amb ordenances fiscals que sense ordenances fiscals. Això vol dir que nosaltres també tenim aquesta part de responsabilitat de poder facilitar que l'aprovació de les ordenances o dels pressupostos en el seu moment pugui ser possible. Però per poder-ho fer, ho hem de poder explicar i hem de poder aportar les nostres valoracions i les nostres visions del que és la ciutat. Nosaltres ens sentim molt, molt partíceps del canvi del quadrant de bonificacions i dels percentatges en els quals es bonifica en aquest moment a la població, perquè creiem que té un... Bueno, perquè és més equitatiu, perquè va més a la casuística més concreta, perquè abarquem a molts més ciutadans i molta més quantitat de bonificació, perquè creiem que, en definitiva, les noves taules de bonificacions són més justes. Però sobretot el que creiem és que el relat ho podem explicar. Estic segur que el govern podia explicar les ordenances que presenten el primer dictamen, però en tenim algun dubte, perquè era una explicació que formava part del continuisme dels anys. I això no és bo ni és dolent, és així. O sigui, que Terrassa té unes bones ordenances fiscals, crec que hi coincidim la majoria. Que a més té una bona taula de bonificacions, també. Que la pressió fiscal en aquesta ciutat no és de les més altes del país, en som tots conscients. I a més, pel que fa a Esquerra Republicana, se'n sent partícip durant molts anys. No? Per això en aquest moment, cada vegada que parlem d'ordenances fiscals, entrem en la cirurgia, en el detall, en la concreció. I els debats cada vegada jo crec que són més rics, més concrets i faciliten molt més fins i tot la comprensió de cada dels ciutadans. I acabo amb un tema que també vam parlar en el ple i que crec que va ser interessant i que ara tu ho destacaves a l'inici.
Jo crec que per primera vegada el ple d'ordenances, o sigui, vam arribar al ple d'ordenances amb la feina feta. I el debat va poder ser molt polític i molt ideològic. No? I això jo entenc que hi hagi algú que pugui no agradar, però crec que com a debat va ser molt més ric que quan entrem a debatre a peu dret en el ple a esmenes molt concretes, molt tècniques, que acaben distorsionant una mica el debat ideològic. Senyor Samper, del grup de Convergència, el grup municipal, ara Partit Demòcrata Català Europeu, és que amb això, és clar, vostès es van presentar, no? Amb unes sigles i... Sí. Exactament. Ara el senyor Isaac Albert parlava del relat, una mica de la ideologia que hi ha al darrere de totes unes ordenances o també dels pressupostos. Són d'esquerres aquestes ordenances? Jo crec que no. Jo crec que, ho vam explicar en el ple, obeeixen a la configuració que tenim a la consistori. I només veient doncs, els regidors que té cada força política i la força que té l'equip de govern, que no arriba a tenir la majoria absoluta, doncs és evident que s'han d'arribar a pactes. I aquests pactes obeeixen, jo penso, que interessos de tots. Jo diria que, per exemple, quan s'ha parlat de la congelació de l'IBI i feies menció a l'excepció d'aquests VIPs, és precís mencionar que aquests VIPs no són residencials, és a dir, que totes les persones físiques estan excloses de qualsevol augment. Per tant, en l'IBI, feta menció, que ho has explicat tu també, com ho deia el senyor Albert l'altre dia en el ple, que l'any que ve hi ha una revisió catastral que indirectament o directament portarà un augment, el cert és que hi ha una congelació. Però amb aquesta heterogeneïtat que tenim en el ple, la progressivitat hi havia de ser, perquè així ho han volgut els ciutadans i, per tant, no és que s'hagi de dir que som d'esquerres, però és evident que aquesta progressivitat a les ordenances hi tenia que ser. I no veure-ho era senzillament tirar endavant amb càrregues ideològiques. I això, per exemple, al nostre partit no li ha estat fàcil. El senyor Vega sap que ha hagut de negociar amb tots, absolutament amb tots, amb totes les forces polítiques, també amb nosaltres, perquè nosaltres, el nostre ADN, doncs el que vol és la congelació fiscal, com la volen d'altres partits que ara parlaran. No? Però és evident que has de ser conseqüent i que has de tenir molt present quin ajuntament tenim, i amb aquest ajuntament jo diria que són les millors ordenances que podíem tenir. De fet, ara ha intervingut el senyor Matilla i ha dit doncs, que està raonablement content, o no sé quin ha sigut l'adjectiu, de com han acabat les ordenances. El mateix ha dit el senyor Albert. Jo dic exactament el mateix. Penso que el senyor Vega està content amb la feina que s'ha fet i, com deia el senyor Albert, això permet ir endavant i fer moltes més coses. No? Però no podem obviar quina és la configuració i que hem de ser, per tant, amatents i atents a totes les sensibilitats, a totes les forces que estan representades a l'Ajuntament. Senyor Javier González, Ciutadans va votar en contra d'aquestes ordenances, esgrimint que no hi ha cap justificació per una nova pujada d'impostos. Sí, mantenim aquesta afirmació. No trobem cap justificació doncs, per augmentar la pressió fiscal als tarasencs i les tarasenques, doncs, per diverses raons. No? Una primera raó podria ser doncs, que la previsió de superàvit d'aquest Ajuntament a final d'any serà del voltant de 5 milions d'euros. Tampoc les dades que tenim sobre la inflació conviden a fer augments que considerem innecessaris. No? Encara tenim, pel que portem d'any, doncs, inflació negativa. Vull dir, hi ha tota una sèrie de raons que ens portaven en aquesta afirmació i sobretot doncs, nosaltres pensem doncs, que aquest any podíem tenir una bona oportunitat per enviar un missatge d'optimisme a la ciutadania i sobretot tenint en compte de que, i aquí coincideixo també amb el senyor Samper, en el sentit de que aquestes ordenances fiscals no són més d'esquerres perquè siguin recolzades per Esquerra Republicana, Torres en Comú o la CUP, són més injustes precisament amb les classes mitjanes i treballadores que han suportat aquest any doncs, la major càrrega fiscal durant la crisi. No? En aquest sentit, doncs, ja ho vam explicar en el ple, nosaltres ho hauríem fet d'una altra manera, compartim coses que s'han exposat aquí, que ha exposat el senyor Matilla i que ha exposat el senyor Albert, i també que de fet estan compartides amb tots els grups, fins i tot el PP, no? El quadre de bonificacions, la nova configuració de l'impost d'activitat econòmiques amb la nova qualificació dels carrers i dels vials, tothom ho compartia. De fet, entre la primera i la segona ponència, i ho vaig explicar en detall en el ple, no hi ha gaire diferències, fins i tot el senyor Vega va dir en una declaració pública doncs, que de fet no hi havia diferències no? a la pràctica.
Llavors, bueno, fem una lectura d'un posicionament de determinats partits, doncs, per mostrar que sense ells no es poden tirar endavant unes ordenances, i el que nosaltres diem és que la congelació fiscal hagués sigut una bona oportunitat doncs, per llançar un missatge d'optimisme de cara al futur a la ciutadania, sobretot a aquesta ciutadania que està pagant més impostos. Senyora Maria Sirvent, ara sentíem el senyor González de Ciutadans, que deia que aquestes ordenances perjudiquen a les classes treballadores. Vostès comparteixen aquest diagnòstic? No, evidentment que no compartim aquest diagnòstic. Evidentment no són les millors ordenances que podríem tenir, creiem que hi ha molt recorregut a fer, però penso que tendim o a simplificar molt les ordenances fiscals o a fer-les massa complexes, no? El tema en si quan el debatem. Crec que aquí, quan parlàvem de la ponència inicial, com bé deia el Xavi, estem discutint sobre exactament les modificacions que es fan al dictamen que ja existia. Per tant, les modificacions que es fan sobre les ordenances fiscals que Terrassa ja tenia. Aleshores, aquestes ordenances fiscals que Terrassa ja tenia, tenien criteris de progressivitat i de redistribució de la riquesa? Sí, evidentment que hi eren. Què passa? Que per nosaltres és molt important que cada any, cada vegada que aprovem les ordenances fiscals, caminem cap endavant i que per tant intentem que aquestes ordenances que té la ciutat siguin cada vegada més progressives i més redistributives. I què hem fet perquè això sigui així? Doncs al final hem arribat a certs acords amb l'equip de govern, donat que entenem que les pujades no han de respondre als interessos del pressupost. És a dir, m'explico, el pressupost municipal a vegades doncs, necessita més diners per cobrir a les despeses que s'han generat. Aleshores, què fem? Ostres, hem de fer una pujada d'impostos, perquè clar, no tenim prou diners per cobrir el que els pressupostos ens demanen. I des de la CUP creiem que això no s'ha de fer així, d'aquesta manera. Aleshores, la primera proposta d'augmentar un 1% lineal per tal de que els pressupostos tinguessin els suficients ingressos, doncs no ens sembla que sigui la manera més oportuna. Després, quan veiem el dictamen, veiem que de l'1 s'ha canviat al 0,5. Potser per acabar de fer una mica de complicitat amb l'altra part del ple, no? Que sabem que estem una mica dividits. Però nosaltres creiem que les ordenances fiscals, si han de pujar o baixar o hem de modificar-les, ho hem de fer a través de criteris objectius que responguin a criteris polítics molt concrets. I per tant, el que hem intentat és que aquest 0,5 lineal no s'apliqui pràcticament a cap taxa, ni a cap preu públic, ni a cap impost, amb la finalitat de que no sigui un augment lineal que no respon absolutament a cap criteri polític, sinó que el que hem intentat és que les ordenances fiscals responguin a criteris polítics concrets. I com ho hem fet? Doncs ho hem fet a través de, per exemple, quan apliquem les bonificacions, si aquestes bonificacions perjudicaven dins del tram de les rendes més baixes a les rendes més baixes dins d'aquest tram, doncs intentar que això no succeís, buscant uns percentatges diferents. O si intentem buscar mètodes objectius que amb una correcció tècnica molt concreta amb els que tots estem d'acord, com bé deia el Javi, hi ha coses amb les que tots estem d'acord. Evidentment, amb la correcció tècnica tots estarem d'acord. Objectivar les categories dels carrers és molt interessant i de fet permet que no hi hagi, no, aquella discrecionalitat que hi havia en d'altres èpoques, però també hem de tenir en compte que per calcular aquest impost, cui fet imposable pressuposa capacitat econòmica, perquè sabem que el paguen les empreses que facturen més d'un milió d'euros, també hem de tenir en compte que això es calcula amb un coeficient concret, amb un tipus, i aquest tipus s'ha de mirar quin és, no només ens podem quedar amb la correcció tècnica, i per tant, si l'última categoria de les quatre categories tenia un tipus concret, l'última categoria de les cinc categories ha de respondre també a aquest tipus concret. És a dir, que ens basem en criteris objectius que responguin realment a criteris polítics, o sigui, entre objectiu i polític ja m'explico, no? Quan vull dir això. Sí, sí. Senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular, vostès critiquen que es demani als ciutadans que paguin més en un moment en què els serveis que es presten des de l'administració són pitjors, i segons els càlculs que fan, en els darrers 5 anys els impostos municipals de Terrassa han pujat un 12%. Uh-huh. Pot aprofundir una mica en aquesta idea? Sí, efectivamente el resumen de el epicentro de nuestro voto en contra en el pleno de ordenanzas era esto, era ver cómo un ayuntamiento, en este caso un equipo de gobierno pues dirigido por el PSC durante los últimos 37 años
en nuestra ciudad lo único o la única alternativa que puede dar con los impuestos de la ciudad es pedir más. Y cada año pide más. Nosotros hicimos un estudio cogiendo los plenos de ordenanzas de los últimos 5 años y determinamos que la subida acumulada general para los tributos municipales de Tarrasa ha sido de un 12%. Y en concreto, además, la tasa de residuos los últimos 5 años ha tenido una subida acumulada del 20%. Así es como nosotros lo vemos y lo entendemos. Pero sobre todo, quiero insistir en el motivo principal de nuestro voto en contra al pleno de ordenanzas. Es porque, insistimos, únicamente la única respuesta que se da por parte de este equipo de gobierno es pedir que los ciudadanos paguen más. Y cuando se exige por parte de la administración pública que los ciudadanos paguen más sin ofrecer mejores servicios, es cuando aquí entendemos que se produce un error o una quiebra en esa relación entre el ciudadano y la administración. Los impuestos sirven para sustentar una serie de servicios ofrecidos por la administración pública, y cuando esos servicios, y dos que son paradigmáticos por lo estrictamente municipal de los mismos y por lo visual de los mismos, como pueden ser la limpieza de la ciudad y los autobuses, vemos cómo está fallando estrepitosamente en los últimos años. Tarrasa cada vez es una ciudad, a nuestra forma de ver, más sucia, con un bastante mejorable servicio de recogida de basuras. Y el transporte público, pues es algo que no hace falta que lo diga el Partido Popular, sino que los ciudadanos también han podido observar cómo en los últimos meses pues se han llegado hasta incendiar 4 autobuses en nuestra ciudad. Entendemos que eso no está ni a la altura de lo que merece Tarrasa, ni lo que merecería casi ninguna ciudad, ¿no? Cuando esto ocurre en una ciudad y la administración pública, en este caso el ayuntamiento, insisto, gobernado por el PSC los últimos 37 años, lo único que sabe hacer es pedir que los ciudadanos paguen más impuestos, nuestra postura, la postura del Partido Popular de Tarrasa, es votar en contra. Decir que no puede ser que esa sea la postura de la administración pública. Hay formas de trabajar, la objetivización de los criterios, lo han comentado el resto de representantes de otras fuerzas políticas, es una muy buena herramienta. Ahora tenemos registrado, patentado en el Ayuntamiento de Tarrasa, una muy buena herramienta para aplicar impuestos y tasas. Tenemos un mapa de la ciudad objetivo muy bueno, y aquí hay que destacar el trabajo de los equipos técnicos, que ha sido muy bueno en este sentido. Ahora bien, lo que no podemos hacer es decir, tenemos un buen elemento objetivo para las tasas e impuestos de la ciudad, y esto como producto nos ofrece que determinadas empresas ahora vayan a pagar mucho más en el IAE, en el Impuesto de Actividades Económicas. Y como algunas empresas van a pagar mucho más, vamos a concederle un periodo de gracia de un año en el que solo le vamos a aplicar una subida del 10%. Y esto se explica desde el ayuntamiento como incluso un mérito. Y dicen que hay otras empresas que pagarán menos impuestos, esto es cierto, que pagarán menos impuesto de actividad económica, pero hay otras que pagarán más debido a la aplicación objetiva de estos criterios. Y se le concede, como una gracia divina por parte de nuestro ayuntamiento, se le concede un periodo de un año en una subida tan solo del 10%. Esto es lo que desde el Partido Popular de Tarrasa entendemos que no puede ser. Está muy bien objetivizar parámetros impositivos en nuestra ciudad, pero lo que no puede hacer es que las empresas o los ciudadanos de nuestra ciudad paguen más porque se aplican criterios objetivos. Obrim, si els sembla, una segona ronda d'intervencions. Podem fer els torns més, sí, més lliures, sempre i quan hi hagi doncs, una correcció en les intervencions. Que ens escoltem a tots. Senyor Vega, suposo que té moltes ganes de matisar. Jo volia per al·lusions, sí, quan el senyor Rodríguez parla de que Tarrasa no pensa aquest govern, que només pensa en pujar això, jo li convido a comparar la pressió fiscal de Tarrasa, que s'ha dit que és moderada, és baixa comparativament a altres ciutats, i allà ho han governat vostès, miri vostè quina és la pressió fiscal. Jo com professor de públic, la compara, no és de Tarrasa, evident, i jo m'he de Tarrasa, no vivim, Tarrasa no és una illa, viu en un món, ja. Jo penso que fer estudis comparatius de quina és la pressió fiscal de les 15 ciutats més importants de Catalunya, on surten ciutats que han governat vostès, i la podrem veure en quin lloc surt cadascuna. Per tant, aquesta és una cosa, i ja no, per no desmentir, que la tassa de residus, que vostè ho sap, és una tassa que no cobreix el cost de la recollida, sinó que hi ha un 25% del cost que, evidentment, s'han de cobrir en altres impostos. I a més, que... l'increment que es produeix aquest any és un increment
que no redueix o no incrementa aquesta tassa de cobertura, sinó que simplement és per pagar cànons i transport que ens van venir. I també el tema del transport públic, que diu que està tan malament, però els usuaris donen una valoració de notable a aquest servei. Segurament tot pot millorar. Volia dir també, a veure, l'escenari on s'han confeccionat les ordenances, els ingressos de l'Ajuntament, aquest any és de molta incertesa. I és que la càrrega principal d'unes ordenances, per el que hem parlat, perquè és un element de justícia social, d'equitat, és un element també de progressivitat, tot això, però també estem parlant de números, i els números també han de tenir suficiència per poder prestar serveis. Per tant, els números també són importants. Parlem d'ideologia, però també parlem de com es presten i com es paguen tot un conjunt de serveis públics. Per tant, això és important. I aquest any pensem que aquests ingressos que regulen les ordenances d'una administració aproximadament poden significar un 50 i pico, no arriba al 60, dels ingressos que té una administració local, un ajuntament com el de Terrassa. Per tant, altres ens venen via estat. Un 30% més o menys? Aproximadament una mica superior. I altres ens venen via convenis, subvencions en altres administracions, bàsicament en la Generalitat. Tots els anys, sobretot de l'Estat, que és una partida molt important, hem tingut un projecte de pressupostos a partir del qual nosaltres, que és un ingrés important, pots també confeccionar aquesta part econòmica, no menor, ja dic no menor, perquè en definitiva parlem de sostenibilitat de serveis, i en la Generalitat també pots tenir algun avançament. Aquest any no teníem ni cap informació, encara no la tenim, del projecte de pressupostos de l'Estat, que ens ha de determinar determinats ingressos i despeses. Per exemple, avui he sentit que segurament aquesta tarda es publicava que l'increment que autoritzaran per decret de millora dels salaris dels empleats públics, l'Estat seria d'un 1%. Això significa el milió, significa pràcticament els diners que s'aconseguiran en aquestes petites pujades d'una manera selectiva que s'han fet, no? Per tant, mira, si són coses que tenen una influència determinant. Aquest escenari, a més, tenia inclús alguna part local, vull dir, s'estava treballant en el tema dels residus, i precisament en la primera comissió informativa jo vaig demanar i vaig comentar als portaveus, els vaig dir, escolteu, no puc fer una previsió perquè s'està treballant des del Consell Comarcal tota una sèrie de variables que és possible que tinguin una afectació, com finalment va ser. Vull dir, el propi Consell Comarcal, on estan representants de tots els partits, van fer una proposta a tots els ajuntaments dient, avisant-nos que al tanto en la pujada que tindria per part del cànon i del transport. Per tant, era un escenari molt obert, que després es va anar concretant una mica també a partir del diàleg en els grups polítics. Finalment, jo el que volia dir aquí es diuen conceptes que, a veure, un ajuntament pot tenir superàvit un any, pot tenir dèficit, però aquest superàvit que ve a vegades de majors ingressos, ingressos no previsibles, o simplement de reconeixement de deutes històriques, que com passa aquí per part de la Generalitat, que després d'uns anys de moltes dificultats hi ha determinats convenis que ens paga ara i al millor són de fa 4 anys, o subvencions, per exemple, del món educatiu. I aquest superàvit responen... Ja no parlarà més, no? Per últim, ja està, ja no parlaràs més, ja està. Per últim, volia dir... També és lògic perquè ets la seva responsabilitat. La tele és seva, ja ho sabem, però ja està. Aquestes ordenances tenen un impacte global d'increment del pressupost d'aproximadament 1 milió d'euros, dels quals 500.000, la meitat, van directament a pagar aquest increment de cànons, etc. I tenen un impacte familiar mitjà, que bàsicament és residus, que té també moltíssimes bonificacions per a aquelles famílies que tenen això, que pot tenir al voltant d'uns 4 euros a l'any. Vull dir, jo penso que és una pressió que evidentment per moltes persones és una
és important, no?, aquest increment, però també és cert que hem ampliat bonificacions i que creiem que són, efectivament, són positives per a la ciutat. Més intervencions, sí. Senyor Matilla? No, per un cert contrapunt de registre. O sigui, és veritat que les ordenances és un moment en què necessitem entrar en detall i precisions, però també és un moment per, jo crec que per fer també una lectura de caràcter més general. Tinc la sensació que les ordenances, des del punt de vista ideològic, a cada grup l'acaben situant en el seu lloc. És una discussió que té una profunditat ideològica que no pots dissimular. Ordenances i pressupostos són molt... Evidentment, i acaben destinant les essències de cada grup. Jo crec que en aquest cas a Terrassa ha sigut molt significatiu i jo crec que per la gent que ens està veient pot ser també molt il·lustratiu i molt pedagògic aportar una certa reflexió en aquest sentit. La foto amb la que sortim d'aquestes ordenances, i aquesta és lectura que fem des del grup municipal de Terrassa en Comú, és per una banda un conjunt de grups, Ciutadans i Partit Popular, que han votat que no i que en el fons responen a una visió ideològica determinada respecte a com han de ser les lògiques fiscals i impositives. Ciutadans i PP, que bueno, fins ara eren nòvios, ara s'han casat a Madrid, ja no sabem si tindran un fill conjunt que serà un nou partit, però els que han votat que sí, de moment són vosaltres dos, i que evidentment responen a una lògica, i clar, ells utilitzen l'excusa dels mals serveis, no ho dubtem, segurament hi ha serveis que són molt millorables a la ciutat, però en el fons el que s'imagina és una administració enfeblida, amb poc recursos, amb poca capacitat de donar resposta, i això és una lògica molt neoliberal, i que jo crec que l'Àlex, el Partit Popular, la defensa amb molta transparència. Ciutadans té més complexes, li costa més, intenta dissimular-la amb un discurs dient que impacta la classe mèdia. La idea és neoliberal, és el mercat pot regular, l'administració... Està molt interessant, això. L'administració s'hauria de primar. Hi ha un altre bloc en el que ens hi posicionem Terrassa en Comú, compartit amb la CUP i Esquerra, en el que van donar una proposta que jo hem dit abans, que no consideràvem que no tenia caràcter polític, que hem fet un esforç per incorporar progressivitat, etcètera, etcètera, que davant de determinades crítiques, de fet no hem votat a favor, ens hem abstingut, fem una valoració positiva, però també sabem que l'únic que estem donant és una partitura, que després l'equip de govern ha d'interpretar, i que amb això estarem molt atents i serem molt, molt crítics. I després queda un últim posicionament, i aquest ja ens deixa més preocupats, que és l'equip de govern. És l'equip de govern i les discrepàncies que observem l'equip de govern en un tema important com són les ordenances fiscals. Jo l'altre dia ho vam posar de relleu, l'entrada que van tenir, sense explicar-ho, ja ens ho semblava. A mi m'agradaria que li fessin també avui la pregunta al senyor Alfredo si ell pensa que les ordenances són d'esquerres o no. El Miquel sempre ha dit que no, i ho ha dit amb una rotunditat molt evident. Jo no sé si són d'esquerres o no, nosaltres creiem que sí que tenen caràcter com per ser considerades progressistes d'esquerres. En tot cas, jo crec que també estaria bé que ho sapiguéssim. De fet, jo crec que l'equip de govern, després d'aquestes ordenances, surt, bueno, allò, han passat l'episodi, hem aconseguit aprovar-les inicialment, però la sensació és que surt tocat perquè la imatge que s'acaba donant és d'inseguretat pròpia. Fins i tot el senyor Samper situava la negociació entre PSC i Convergència al mateix nivell que amb la resta de grups, quan de fet és insòlid, perquè ells estan al govern. S'esperaria una certa complicitat i coherència que no observem, i aquest sí que és un tema que ens deixa preocupats, que hi hagi grups que defensen lògiques liberals, ho entenem, el Samper, el Miquel fins i tot feia un cert guinyo, no? Lògiques de mantenir impostos tal com estan ara, es ponen a una lògica que Convergència ha mantingut tradicionalment, que és la de no pujar impostos, una visió més liberal, és evident, creiem que amb el PSC no ho comparteixen i que això genera aquestes tensions que observem. Senyor Albert, si li sembla, intercanviem un moment els torns entre vostè i el senyor Samper, ja que s'ha fet aquesta al·lusió a la seva anterior resposta. Sí, perdó. No, en relació al que comentava el company Xavi respecte de les possibles discrepàncies a l'equip de govern, doncs dic que no hi són. Nosaltres vam elaborar, crec que el mes de setembre de l'any passat, un pla de mandat, on hi ha unes qüestions que, evidentment, hem de complir fil per randa, i n'hi ha d'altres que les anem negociant, acordant, en la mesura que van sorgint. I aquí ha sigut una, però una amb la que no hem tingut cap mena de problema, més enllà d'intentar fer cavalcar dues posicions no excessivament enfrontades, però sí que un punt diferents. I jo crec que això és ric, jo crec que això enriqueix l'equip de govern, malgrat que ja és la segona vegada que el Xavi comença a... T'has parlat de les dificultats que has tingut d'explicar-ho amb el teu... No, dificultats no, vull dir que ho hem parlat, és evident que l'Alfred i jo també hem tingut les nostres converses respecte d'això i no ens amagarem en cap moment, però que això no està ni debilitant en cap cas, al contrari. Jo diria que la discrepància, quan som capaços d'enfrontar-la i d'arreglar-la i d'arribar a una conclusió que permeti tirar accions de govern endavant, no és negativa. I en quant al que comentava també en Xavi ara, respecte que això és la partitura, però és veritat, això és la primera fase d'un partit, on ve la segona part, que és el pressupost, i que és on s'ha
de posar tota la carn a la graella, doncs, per veure com realment s'executa, doncs, i com es fa un pla, doncs, perquè aquests ingressos, doncs, puguin revertir a la ciutat, doncs, com cal. I si em permeteu una cosa, s'està comentant, penso jo, doncs, que això té una càrrega ideològica, i ho pensem tots probablement, no? Però jo penso, jo amb això sempre em quedo sol, o el Partit Demòcrata Europeu Català sempre es queda sol. Jo crec que la gent comença a estar cansada del debat ideològic i que la gent vol solucions i que tots aquí hem donat un exemple de solució i que no seran d'esquerra radical, anant al que deies ara, Xavi, evidentment no són de dretes. Doncs són unes ordenances pactades perquè les hem de pactar, perquè no hi ha cap altra sortida per tirar endavant això que pactar-les com ho pactem tot. Tot s'ha de pactar avui en dia a l'Ajuntament de Terrassa. És la configuració del consistori, no hi ha cap altra sortida. O sigui, l'equip de govern és tan fort o menys fort que pot ser l'oposició quan es posa d'acord. Hi ha hagut exemples que així ho han demostrat. I aquest és un altre. I per tant jo penso que més enllà de dir són de dreta, són d'esquerra, són conservadores, són menys, són, jo penso que les ordenances en les quals ens hem pogut sentir còmodes, una majoria per aprovar-les, després d'un gran treball que ha fet l'equip tècnic de l'Ajuntament, capitaneat per aquest senyor que és l'Alfredo Vega. Senyor Albert. Bé, en el ple també ho vam parlar, i em va tocar també intervenir. No li tenies que haver canviat el torn, eh? De fet, ara te'n demanaré una altra. No, però és que jo crec que hi ha un debat que crec que és per mi, que és l'important, o sigui que les ordenances, no les ordenances, sinó tot el que s'aprova en el Saló de Plens és ideològic i subjectiu, vaja, és per definició. És que no hi ha discussió possible. O sigui, en aquest moment, i ho comentàvem l'altre dia en el ple, o sigui, la política no és només gestió, però tota la gestió és política, i això vol dir que és ideològica i és subjectiva, i es fa a partir d'uns interessos, en el millor sentit de la paraula, i d'uns principis que defensa cada partit polític. I jo li vaig dir al senyor Sant, però jo no tinc cap interès en insistir en les diferències que puguin haver-hi dins l'equip de govern, perquè les puc arribar a entendre. On sí que puc tenir la crítica és si realment hi ha un projecte compartit de govern. Les discrepàncies hi són, amb governs de coalició hi són sempre. Una altra cosa és que hi hagi un projecte compartit que es pugui explicar. I nosaltres defensem que en el cas de Terrassa no hi és. I en el cas de les ordenances crec que seria un bon exemple a l'hora d'explicar-ho. Que el senyor Sant Pere acabi dient, bueno, és les que pot ser, és les possibles, perquè s'han d'aprovar, és evident, no hi ha una majoria, s'han de negociar. Una altra cosa és que aquestes siguin les ordenances que el partit del PDeCAT hagués dut a terme. O les que defensava fa tot just 3 anys o 2 anys en el Saló de Plens. No, no ho eren, Isaac, no ho eren. No, però em sembla... però que ho entenc, però que aquí és on pot haver-hi la insistència a vegades en remarcar diferències. No hi ha cap interès en debilitar el govern. Jo crec que el govern és dèbil perquè neix sense projecte, i en el cas de les ordenances podria ser un bon exemple. Però a mi el que em preocupa d'escoltar, sobretot al meu cantó dret, és quan parlem, i a vegades ho fem subjectivament tots, o sigui, quan parlem d'ordenances, de taxes, d'impostos, ho fem des d'un punt de vista negatiu. L'Alfredo Vega ara, quan explicava les ordenances, gairebé demanava perdó. I venia a dir, escolta, sí, perquè hem de pagar, perquè clar, la taxa de residus... No, perquè si volem tenir serveis, evidentment, serveis públics de qualitat i prestar serveis als ciutadans no és gratuït. El discurs a l'entorn dels impostos, jo crec que l'esquerra l'ha perdut fa molts anys. O sigui, la sensació que hi ha a la ciutadania és que això de pagar impostos, de pagar taxes, és dolent i és negatiu i millor no pagar-ho, i aquest crec que és un greu error, i que a vegades amb les nostres intervencions públiques, ja dic, d'una forma transversal, crec que uns més que altres, i insistim. I aquí el subconscient, no sé si el traia o no era subconscient i era realment conscient, amb el tema del superàvit. Escolti, que un pressupost tingui superàvit, hi ha molts motius pel qual pot tenir superàvit. També pot haver superàvit perquè s'executa malament o perquè no s'acaba de gastar bé el pressupost, però el fet que generi superàvit no vol dir que hagi de pagar menys impostos i deixar de recaptar per deixar de fer més coses. Tot el contrari. O sigui, el que segurament hem d'exigir al govern és que executi bé el pressupost, que se'l gasti, que faci tot el que ha de fer, tot el que té pressupostat per fer. No? O sigui, el senyor Vega deia l'altre dia en el ple, el pressupost pressuposa. Doncs bé, quan menys coses pressuposi, millor, perquè el que es tracta és de fer polítiques i d'aplicar-les. I entendre i donar el missatge que pagar impostos serveix per tenir serveis. I estic d'acord, jo amb això coincideixo,
que el que hem d'exigir al ciutadà, o el que el ciutadà ens ha d'exigir, no és si paga molt o poc, sinó si el que paga és just. I si el que paga serveix per rebre els serveis que se li han d'oferir, però sempre a partir, i a mi m'agrada defensar-ho, i jo sé que hi estic d'acord amb el senyor Sant, perquè hi ha molts ciutadans que no ho comprenen i que no ho entenen així, sempre a partir d'una premissa ideològica. Perquè si l'alcalde fos el senyor Samper, jo estic o vull pensar que les coses que es farien serien diferents. I si fos el senyor Matilla també, i si fos jo també. Perquè tothom veiem la realitat a partir d'una premissa diferent i d'una lupa diferent. Jo crec que aquesta és la riquesa, per això estem allà. Perquè si no, els tècnics de la casa, que ja hem dit que ho han fet molt bé i que són molt bons, ho podríem fer tranquil·lament ells, no? Per això estem nosaltres allà. Senyor González, de Ciutadans. Sí. Bueno, yo no, la verdad es que no quisiera caer en la trampa de rebatir argumentos de carácter ideológico. Parece ser que el señor Matías se siente muy cómodo en esa trinchera, ¿no? Entre la izquierda y la derecha, que tradicionalmente en España, pues, y en Cataluña también, pues ha funcionado muy bien y que sigue funcionando muy bien, y que hay pues un perfil sociológico que es muy receptivo a este tipo de planteamientos. Y en el mundo, ¿eh? Y en el mundo, quiero decir que son elementos que funcionan muy bien, pero yo tenía entendido que, al igual que sus primos hermanos en Podemos, ha sido un partido que siempre ha hecho gala de ser un partido nuevo y que intenta hacer un discurso más allá de las ideologías clásicas, ha sido siempre el fundamento de su discurso desde los inicios. Yo no sé si se habrá transformado demasiado como los programas políticos que han venido presentando sucesivamente, pero en cualquier caso a nosotros nos preocupa, ¿cuál es nuestra ideología? Bueno, pues nuestra ideología es que funcionen bien las cosas y que con los impuestos que pagamos efectivamente pues haya un retorno hacia la ciudadanía de manera equivalente y proporcional. Claro, lo que no nos parece bien es que se paguen muchos impuestos y no se reciba nada a cambio. Es decir, no se trata ni de que sea más alto o más baja la presión fiscal, sino que realmente el retorno que tengan los ciudadanos sea realmente efectivo y se realice en la práctica un reparto de la riqueza. También que una consideración a tener muy en cuenta que estas ordenanzas contemplan y que siempre han contemplado durante todos los mandatos del gobierno socialista. Pero más allá de los debates puramente ideológicos, que están muy bien y son muy académicos y muy intelectuales, pues nosotros queremos ir tratando de explicar a la gente de una manera muy sencilla por qué estas ordenanzas fiscales no nos parecen justas y por qué desde nuestro punto de vista no son justificadas, pues con ejemplos muy sencillos. Según el cálculo que nosotros hemos hecho, grosso modo, no es un cálculo científico, pero este año a las familias de Tarrasa se les va a pedir 20 euros más por familia. ¿20? Por familia. Eso se inventa usted. Bueno, un millón de euros mes. Però és que no, però és error. És precisament, no? Això el que no ho entès. Intentar un impacte lineal. Bueno, però nosaltres fem aquesta interpretació. Però, aquesta interpretació no, però aquesta interpretació és errònia. És enganyosa. No, no és enganyosa, és pràctica. La gent l'ha dit totalment enganyosa, per dir-ho suavemente. No, sí, perquè lo que es engañoso es decir que se han conseguido muchas cosas entre la primera y la segunda ponencia cuando no se ha conseguido absolutamente nada. Pero claro, 20 euros más por familia es lo que se pide este año. Qué mentira. El año pasado se pidieron 40 euros por familia. Y no ha mejorado sustancialmente el empleo, porque seguimos siendo la ciudad de nuestro entorno con más desempleo, y la limpieza no ha mejorado. Y se pidieron 40 euros más el año anterior, y otros 40 el anterior. Por lo tanto, yo ahí estoy de acuerdo con los planteamientos del Partido Popular, de una presión fiscal del 12%. Bueno, lo que estoy intentando de señalar, y que la gente lo entienda, es que se ha pedido un esfuerzo continuado, y no todo el mundo por igual, porque desgraciadamente a los ricos, desgraciadamente no tenemos instrumentos para que paguen más. Ahora tendréis la posibilidad desde Madrid. Ahora tendréis la posibilidad desde Madrid. Y lo haremos. Bueno, ya veremos. Ya veremos. Y desgraciadamente quien sigue pagando el pato son las clases medias y trabajadoras que sufren, que están sufriendo el deterioro de los servicios públicos en Tarrasa y no dejan de pagar más cada año. La señora Sirvent discrepaba molt. Sí, discrepemos. És cert que això de que tenim un discurs en relació a les ordenances fiscals com a negatives, com un... Jo el podem arribar a entendre pel que deia ara mateix el Javi. De fet, en el ple ja li apuntava. Ja, qui més té, qui més paga, realment seria molt hipòcrita dir això, no? Que qui més té, més està pagant, quan realment hi ha instruments actualment que són totalment legals i que fan que qui més té no pagui, com per exemple les SICAPs. I a més, aquella gent que les té, com el senyor Maria Galí, doncs ho diu tranquil·lament i no té cap problema per dir que disposa d'un instrument fiscal amb el que no paga impostos i amb el que compra el que vol per la societat
i no ha de tributar-ho. Però nosaltres quan ens comprem un cotxe o quan realment hem de fer algun tipus d'inversió o tenim una petita empresa, sí que hem de fer aquest esforç econòmic. I és normal, no?, que hi hagi al final aquest discurs entorn de les ordenances fiscals. Però bé, vivim en el marc legal que vivim i sembla ser que no ens acompanyen la desobediència la resta de forces polítiques. I per tant, hem de jugar amb les regles del joc que actualment tenim. I creiem que hem jugat el millor que hem pogut. Aleshores, jo li pregunto a Ciutadans i al PP, realment, si vostès volen que això reverteixi en serveis socials i volen cobrir els serveis públics més bàsics, la seva proposta és la de la congelació? Única i exclusivament. Con una mejor gestión, Con sí, una mejor gestión. D'acord, doncs si la seva proposta és la de la congelació, esperem que de cara als pressupostos vostès tinguin en compte això que diuen de la gestió i facin unes bones propostes per tal de que realment puguem garantir uns serveis socials i uns serveis públics bàsics. I que no només es facin al ple de Terrassa, perquè sempre diem que allò supramunicipal no és local, però allò supramunicipal és local perquè té conseqüències directes en allò local. I per tant, vostès són responsables de certes polítiques que tenen unes conseqüències directes en allò local. Estaria bé que tots treballéssim conjuntament perquè això no fos així. Per altra banda, vostè, senyor González, no, senyor Rodríguez, ens ha parlat de la taxa de residus i que no entén vostè com es puja. Ostres, des de la Troika se'ns està forçant molt a que ens acostem al preu real del servei. I vostès són els ferms defensors d'aquestes polítiques. No ho acabo d'entendre, és com una contradicció. Això ho explico. De fet, nosaltres vam acceptar aquesta pujada del 5% perquè enteníem que s'havia de respondre a un cànon concret i que a més ho fèiem amb el compromís de l'equip de govern d'aprovar el pla de gestió de residus que permetia, per exemple, començar a aplicar la recollida porta a porta, que avui sortia, per cert, a primera pàgina del diari de Terrassa, que l'equip de govern volia mirar exactament quina fórmula hi havia per controlar la generació de residus i poder bonificar en relació a la generació de residus i poder tenir una taxa encara més progressiva. Això sí que ens hi trobareu. Amb el costat preu real del servei, doncs a la CUP no ens hi trobareu, i menys amb un servei que creiem que és un servei captiu, que l'hem de fer servir tots. Al final la taxa de residus la paguem tots els ciutadans i totes les ciutadanes de la ciutat. Per altra banda, també parlava vostè de l'IAE i diu, clar, ara farem pagar més a les empreses i això ha de tenir un règim de transitorietat perquè això ho hem de camuflar en un any o no. No, és que vostè deia, vostè deia que amb les ordenances fiscals s'havien aplicat certs criteris objectius i vostès ja estaven d'acord. I d'aquests criteris objectius se'n desprèn una realitat concreta i aquesta realitat concreta fa que el que s'estava pagant fins ara, que no responia a la realitat concreta, era menys del que s'ha de pagar ara i, per tant, s'han de pujar aquesta pressió fiscal. El problema no és com... No a tothom, a més a més. I no a tothom, evidentment, sí, clar. O sigui, quan estem pujant la pressió fiscal, no es tracta de pujar o baixar la pressió fiscal o si som els que més pressionem o menys pressionem, sinó es tracta de saber a on anar a pujar els impostos. Vagi que avanci, sisplau, o ja... Sí, ja poden seguir, perquè si no, no parlarà ningú més. Doncs el senyor Àlex Rodríguez tindrà la darrera intervenció del debat d'avui. Yo muy brevemente, primero quiero dirigirme al señor Vega. Al señor Vega hay que reconocerle algo. Lleva muchos años en política, el señor Vega. Lleva muchos años en el equipo de gobierno del ayuntamiento y lleva muchos años en el PSC. Y entonces domina. Domina y sabe... No. Es verdad, eres, yo creo, el más veterano de aquí en ese sentido y dominas. Es un tema que el señor Vega domina. Decía, compare, ¿no? Me decía el Partido Popular de Terrassa, compare con otras ciudades la presión fiscal. Yo, para empezar, cobro un sueldo público como los que estamos aquí, que sale precisamente de los impuestos de la ciudadanía de Terrassa, y mi ocupación es mirar Terrassa y trabajar o intentar trabajar por Terrassa. No se trata de hacer una comparativa con el resto de ciudades para ver quién tiene más presión fiscal. Nuestra crítica, nuestro voto en contra, y quiero que quede muy claro, es porque lo único que se le ocurra al equipo de gobierno del PSC en Terrassa es pedir progresivamente y permanentemente que se paguen más impuestos. Pero esta es nuestra crítica, señor Vega. No si nuestra presión fiscal está por encima de Badalona, que salió el otro día en el pleno. Le he puesto ese ejemplo. Badalona, pero usted sabe también que las limitaciones, por ejemplo, lo que explicaba el señor Javier González, que decía... ¿Y por qué habrá remanente? Es que hay unas leyes que nos ha impuesto precisamente el gobierno del Partido Popular que incluso nos limitan la autonomía local a límites que no se habían producido nunca.
tenemos un superávit que somos la única administración que tiene la local y nos prohíbe, nos dicen en qué nos lo hemos de gastar. Parte, no lo podemos ni retornar a la ciudad. Parte de nuestra crítica también, de nuestro voto en contra de estas ordenanzas, es esta respuesta que da siempre el equipo de gobierno. Es decir, nosotros subimos las tasas porque nos vemos obligados y porque no nos dejan más margen. Eso no es cierto. No. El ayuntamiento tiene margen para poder modular la presión fiscal de Tarrasa y a los ciudadanos y a las empresas. Decía el señor Vega también, como un ejemplo no paradigmático. Tenemos nos márgenes, han subido. Sí, tenemos margen. ¿No? Mire, el otro día aprobamos una propuesta. ¿Ha tenido usted margen para aprobar unas ordenanzas creadas con Convergencia, Partido Demócrata Europeo Catalán y con la abstención de Esquerra Republicana, Tarrasa en Comú y la CUP? Imagínese si tiene margen usted para poder trabajar. Una cosa es aprobarlas, unas ordenanzas, otra cosa es diseñarlas. Y entonces, bueno, es vamos diferente. A ver. Tenemos margen para modular la presión fiscal, ¿sí o no? Modular. Tenemos pero no margen. Diseñar, ¿eh? Pero es que usted no sabe modularlas porque usted lleva años diciendo a los ciudadanos de Tarrasa que paguen cada vez más y eso no es modular. Eso es coger la respuesta fácil de pedirle a la gente que contribuya más cuando los servicios, a nuestro entender, son peores. Y ya está. Respondiendo al señor Isaac Alberdi, Esquerra Republicana, ¿los impuestos son malos? No, pero son un sacrificio. Desde el Partido Popular, que nos consideramos un partido de centro-derecha y liberal, consideramos que es un sacrificio y hay que decirlo claramente. Pagar impuestos es un sacrificio. Es coger dinero que tienen los bolsillos de nuestros vecinos y nuestras empresas. Que habría que evitar. Y no habría que evitar. Pues necesario. Es necesario. Eso hacen Acabo de matizar. Son necesarios, obviamente. Pero acabo de matizar que no son malos. Pero es un sacrificio. Pero es que ustedes lo pintan como una contribución muy buena. Es un sacrificio que hacen los ciudadanos. El que discutim és que tu parteixes de la base de que els diners són de la persona. I aquí vivim en col·lectivitat. Cuando una persona está pagando IRPF, cuando una persona está pagando IBI, cuando una persona está pagando tasa de residuos, está saliendo de su bolsillo. Igual acordo con Santa Seu y tendré 500.000 euros mes. Bueno, me parece muy respetable su postura. Yo estoy defendiendo la de Partido Popular y ustedes han conseguido aprobar unas ordenanzas que subirán los impuestos. Que hay llocs donde nos pueden traer diners. No son malos, son necesarios los impuestos, pero no deja de ser un sacrificio. Es dinero que tiene la gente en su cuenta corriente y que lo transfiere a una administración y lo transfiere con la voluntad de recibir unos servicios. En Tarrasa, cuando arden autobuses o hay permanentemente sofás y colchones en los contenedores por recoger, y es una ciudad que está sucia. Usted ha parlat de gestión. Los servicios no están... Tremendista fals de aquesta ciutat. Señor Vega, me parece muy... Usted, insisto, lleva muchos años en el equipo de gobierno. Hablo con la ciudadanía de Tarrasa y no está contenta con la limpieza de Tarrasa. Y eso es un servicio que ofrece directamente... Yo no cortaba. Es un servicio que ofrece directamente el Ayuntamiento de Tarrasa a través de lo que recauda el Ayuntamiento de Tarrasa. Aquí no hay ni Troika, ni Arsal, ni Gobierno Central, ni nada. El Ayuntamiento de Tarrasa recauda dinero y luego lo destina a una empresa que es Ecoequip para limpiar una ciudad. Y esta ciudad no está limpia. Pero lo único que sabemos decirle a los ciudadanos es que paguen más impuestos. Aquí el Partido Popular está en contra, en el Tarrasa, que son necesarios los impuestos, claro que sí, pero es una aportación que hace el ciudadano a la administración para recibir un servicio. Si los servicios no funcionan, lo que no puede hacer la administración es pedirle más dinero a los ciudadanos. Y por eso hemos votado en contra. El ciudadano es la administración. Es que siempre... El ciudadano es el administrado. Aquest discurs... El ciudadano es el administrado. Es el administrado, nos guste o no, porque somos nosotros los que decidimos cómo gestionamos ese dinero y en qué lo invertimos. Estem fora de temps. Ja avui disposem de menys espai per fer el que és habitual, que és debatre aquells temes que interessen als ciutadans de la ciutat. Realment el tema de les ordenances, dels impostos, les taxes, els preus públics, és un dels grans debats de cada any, com ho és també el dels pressupostos. Què en fem després de tots aquests diners que es recapten? Agraïm moltíssim al senyor Rodríguez, González, Albert, Vega, Matilla, Samper i la senyora Sirvent que ens hagin acompanyat avui, que s'hagin expressat amb molta claredat sobre un tema que a vegades és una mica feixuc. I a tots vostès també moltíssimes gràcies per la seva atenció.